Hello, hello! Soc Hello Chris i avui us parlaré de Salomé, una obra de teatre inspirada en un passatge a la Bíblia i escrita per Oscar Wilde. Quan el teló s'aixeca, trobem una càlida nit de lluna plena a Judea, al palau del rei Herod. Ell ha preparat un banquet, però la seva vella jove neboda, la princesa Salomé, està avorrida, com qualsevol altre adolescent sensible estaria, especialment quan no pot enviar missatges. Salomé també està molesta per les mirades que està rebent per part de Herod. Si pogués enviar un tuit, segur que seria #OncleCreepy. Ella surt a la terrassa i escolta la veu d'un home que prové d'una cel·la propera. És el presoner de Herod, Johanan, millor conegut com el profeta John el Baptista. Herod el va tancar perquè el profeta ha estat tirant flors. No em podeu veure, però estic fent unes cometes bastant exagerades amb les mans. Sobre la mare de Salomé, una dona divorciada que va casar-se amb Herod mentre el seu marit encara estava viu. Els guàrdies tenen ordres estrictes de mantenir a John tancat, però Salomé convenç el capità que porti John davant seu. El profeta, de manera insultant, condemna a Herod, la mare de Salomé, i ella mateixa. Mare meva, aquí està condemnada absolutament tothom. Però la noia segueix encantada. Ella vol tocar el cos pàl·lid d'en John, i ell diu, no! Ok, llavors el teu cabell negre, ella diu. I John diu, nanai de nanai. Bé, Salomé diu, els teus llavis vermells són molt bells. Vull besar-los. Els besaré. I John diu, Swiper, no toquis! I encara que tenia l'oportunitat de sortir per cames i fugir de la presó, com a home intel·ligent va decidir retornar-hi. Aleshores, Herod apareix, demanant a Salomé que torni al banquet, i ella s'hi nega. Llavors, Herod diu, Salomé, si balles per mi, et donaré allò que demanis. Salomé ho veu com una gran oportunitat. Jo me la imagino fregant-se les mans amb un somriure pervers i mirant a la càmera, com si d'una sèrie de televisió es tractés. I ella accepta ballar per ell. Però no és un dos ballet, no. És el ball dels 7 bels, i sona així. Perdó, més aviat així. Mea culpa, m'he equivocat de disc. Però és una cosa semblant a aquestes dues cançons. Algo així és com ho descriu el compositor Strauss. Veieu? És més o menys el mateix, encara que és una mica més creepy. Salomé balla pel seu pervertit tiet, i després de deixar caure el setè vel, Herod està ben satisfet, fins que escolta el desig de Salomé. La seva mare, per altra banda, està encantada. Qui no voldria matar un hater? Herod queda horroritzat, però va donar la seva paraula, i no és pas un covard. És en aquest moment quan l'actor que fa de John marxa per cames del teatre, per si de cas algun dels altres personatges es motivés amb l'espasa de decoració i... El següent que veiem és el cap de John en un plat. Salomé, llavors, ben feliç, diu aquestes paraules. Et vaig dir que besaria la teva boca, Johan. I aleshores ho fa. Sí, és una miqueta fastigós, la veritat. Suposo que és masetat per avisar de l'espoiler que estic fent de l'obra, no? Bueno, la veritat, val la pena llegir-la, així que dir-vos al final tampoc fa gaire mal. Al final de tot, Herod acaba fastiguejat per l'escena i ordena als seus homes matar la noia. I el taló cau. La pròxima vegada que escoltis parlar d'una princesa del pop que s'ha tornat una noia amb les hormones descontrolades, només agraeix que no hagi demanat una decapitació a canvi d'un lap dance. I fins aquí el resum de Salomé en 3 minuts. Lächerliche Ding